Què tal, amics i amigues, com anem? Avui de bon matí ha vingut un recader, una sorpresa, i ens ha portat una capsa fantàstica, molt maca, i anem a saber què és el que hi ha dins d'aquesta capsa. Doncs bé, una samarreta d'alta qualitat. Visca Santàfra! I és que ja sabeu què he fet. He escrit una biografia sobre Santàfra, doncs res millor que Visca Santàfra. I m'agrada perquè és de color vermell. El vermell és el color dels màrtirs, de la sang vessada dels màrtirs. Si aneu, per exemple, per Sant Narcís, a la missa de Sant Narcís, veureu que els capellans, els sacerdots que oficien la missa, doncs porten una estola, que és com una mena de bufanda de color vermell, i una casulla vermella. La casulla és el que es posa pel damunt de l'alba, no? Doncs bé, la sang dels màrtirs ve representada per aquest color vermell perquè Santàfra va ser màrtir. Va ser màrtir, va ser lligada amb un pal amb un riu d'Alemanya, ja us ho explicaré. Si compreu encara la biografia encara sabreu més coses i per això tenim aquí el color vermell. Que també és maco perquè el color vermell i blanc representen els colors de la ciutat de Girona i fins i tot del GEC, el grup excursionista i esportiu gironí, té els colors vermells i blancs, i el Girona Futbol Club. Per tant, visca Santàfra, una samarreta ben maca que ens han portat avui de bon matí. Que vagi bé!